ella és graduada bueno, no ho sé, però bueno, ens parlarà de patrimoni, clar, és la que jo sempre dic que el patrimoni a part dels impostos, paguem el patrimoni que tenim, és tot allò que heretem, tant sigui material com immaterial, tant sigui tangible com intangible, com podria ser la llengua i podria ser el patrimoni material, jo no sé, perquè ja li dic al Miquel, no sé la resta nada, jo no me l'he lliure, dintre d'aquests actes, i farem diversos durant els 25 anys que es va inaugurar, que va obrir portes aquest casal, aquest any per físic, i comencem amb aquesta xerrada. Tindrem a l'Àngel que ens parla de patrimoni i també ens acompanya la Rosa Castellana, que és regidora de l'Ajuntament de Barcelona.
que va morir. Tu entres a un pis, tu vas a la de Polvorí, tu entres a una escala, tu dones en unes escales estretes, te'n vas, i tot per ser segona, no sonava una cosa, per ser segona, segon, quart segon, igual. Tot tu entres a una porta, que creus amb veïns, que a sobre de veïns, a sota de veïns, a pis de la de veïns, i entres i veus un pis normal de l'època en què es va construir. Per ja no me'n recordo, però jo suposo que deu ser en 50 o 60 quan va construir aquella zona del nostre un pis normal, petit, de la època, en una zona obrera, i no té més. El pis en si no té més. Ara, tu entres al despatx on veurà el ferrocarril i està tal qual va morir. Hi ha la pipa, hi ha la motxilla de la caixa, perquè no té molta gràcia, hi ha la pluma, hi ha el paper on escrivia, hi ha tots els llibres, etc. L'atmosfera és realment única, és irrepetible. I si bé tenim, no sé, el de la casa de la família de Joan Maragall, no? En el que s'hi podria dir un gran escriptor, un gran artístic, de Joan Maragall, que sí, que és una activitat, etc. I vam tenir un pis al barri del Polvorí, que tenim allà, i vam estar la família, ara hi ha un debat sobre què s'ha de fer en aquest pis, no? Quin punt aquell patrimoni s'ha de mantenir allà, aquell patrimoni té sentit que estigui allà o que té sentit que la feina fica en un museu o que té sentit fer un pis separant per la segona del carrer estret del Polvorí que té veïns de dalt a baix i de testa. Només volia comentar-vos aquests dos exemples no com a qüestions que també he trobat personalment que em sembla que suggereixen debats i que suggereixen reflexions sobre aquesta qüestió. I sense anar-me més enllà, us presento la següent d'avui, perquè hem d'escoltar la llei, no que jo el rotllo. La Neus González molt fort, que la coneixeu totes, Nova Orienca, filla de Nova Orienca, per tant, el 2-0, i a més és mare de Nova Orienca, i per tant, ja diguéssim, aquí estem apropant-nos a un resultat similar al del Barça d'ahir, per tant, no deixarem això. I la veritat és que crec que la Neus ha aconseguit que la seva actitud militant cap a temes com la història, cap a temes com també ensenyar i divulgar coneixement dels altres, doncs ha fet el seu ofici. El seu ofici, llicenciada en Història, postgrau en Divulgació dels Coneixements, màster en Didàctica de Ciències Socials i doctora, i actualment és directora del Departament de Didàctica de la Llengua, Literatura i Ciències Socials de la Universitat Autònoma de Barcelona. Que tenim una comunitat molt irrealíssim que realment ho és. I també, a part de ser docent acadèmica, com deia, crec que us col·laborem amb la seva docent activista i també és presidenta de l'Associació Universitària de Professionals de Didàctica de les Ciències Socials a nivell estatal, una associació que es veu a nivell estatal, i també és membre de moltíssimes entitats, del Consell Pedagògic del Memorial del Camp de Ribesalbes, del Rosselló, de recerca en didàctica de les ciències socials, és soci i membre de la Junta de l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris, és soci del Centre d'Estudis Ignasi Iglesias de Sant Andreu, també està vinculat al moviment escolar català, com a membre del Consell Escolar del Col·legi Doctor Català i també membre de la coordinadora de l'APAS de Nou Barris. Per tant, crec que una història que no sé que avui hem de parlar i estallar-se que aprofitem també dels seus coneixements i la meva llibertat i la seva paraula i molt content de poder compartir. Gràcies. Veurà millor la pantalla si ho deixem així. Així es veiem tot. Jordi,
primera pregunta que us faig, el Jordi ho ha dit, no? Estem en el tema del patrimoni. Fixeu-vos que la conferència, el patrimoni, una qüestió de futur, ja el propi títol ja és una cosa. Com els eixos centrals del patrimoni, jo us pregunto quina és la paraula que us ha vingut al cap quan vau veure el WhatsApp, quan vau veure el Twitter, o l'Instagram, o els cartells, o ara per al Joan del patrimoni i tal, quina paraula us ha vingut al cap? Només penseu-la. Ara no us la demano, no vaig a fer una classe, després si voleu us podem fer fàcil. Allò, apunteu-vos a la memòria, al mòbil, en un paper, no? Quines són les paraules que relacioneu amb patrimoni? Recordeu-la, heu de recordar. Sí? Segona pregunta. Quina és la imatge que vinculeu amb la paraula patrimoni? Si a mi m'agradaria poder allò, segur que respons, les bafarades. Si m'agradaria veure una bafarada amb tota paraules i una altra bafarada amb imatges. Les que vulgueu, de qualsevol tipus, però que vosaltres dieu patrimoni, que ha estat, pot ser un edifici, una cosa, un objecte, jo devia la divisió, no? Patrimoni material i immaterial, el que no sé si. Sí? Doncs jo ara us proposo la meva. La meva imatge. Per mi patrimoni és aquesta imatge que veieu aquí. És aquesta noia, poso una noia perquè és una noia, que va en una maleta que està caminant. Per mi aquesta és la imatge de patrimoni. No sé si coincideix amb la vostra o no, no sé. Aquesta aquí va explicar molt, arribar-hi, si això m'ha costat anys, arribar a aquesta imatge. Per què? Per tres paraules importants per mi. Perquè per mi el patrimoni és la maleta, fixeu, la maleta d'equipatge, no? Que també diuen en francès el bagatge culturel, no? El bagatge background, no? El background que tenim tots, que té un peu en el passat, quan caminem cap endavant, tenim un peu al passat, que anem en el present, estem prenent decisions, per això la paraula decidir, i que anem cap al futur. Per tant, patrimoni és un camí que estem prenent decisions. Què vol dir tota aquesta maleta? És una maleta que comença un camí, jo de tant en tant em paro, obro la maleta i poso coses que m'interessen, que necessito, que m'agraden, que penso que són imprescindibles, són coses que jo vull posar dins. Obro la maleta i les poso, però per mi em passa. Hi ha vegades que porto coses a la maleta que arriben d'ells que són interessants, que ja no es fan servei, que crec que ja no van amb mi, d'acord? Per tant, si aquesta és la meva imatge, una de les definicions que es proposa com a patrimoni és aquesta que diem. Primer que és una construcció social. És una cosa que es construeix. No ens ve donada. El patrimoni no és allò que ja està. Sí, ho anem construint, ho anem decidint, jo crec que podem anar a decidir allò dia a dia. Per tant, són uns elements materials i immaterials. Com deia abans de Llucia, no sé per què ni res, potser hi ha elements que potser ja se'ls podrien endur. Hi ha coses que bé podrien marxar al districte i no m'importaria gens ni d'altres, no. Però el que és important és que és un grup que ho decideix, ho reconeix, ho selecciona i ho adopta voluntàriament. És a dir, ha d'haver l'acció voluntària perquè jo m'ho vull quedar. Jo ho poso dins la maleta, però jo també ho puc treure. Per tant, l'acció de patrimonialitzar i despatrimonialitzar són dues, l'anada i tornada. No perquè m'hagi arribat, jo ho poso i m'ho puc treure. Per això, aquesta idea de que hem de tenir en compte aquestes relacions de passat, present i futur. Ja en català diem patrimoni, en català i en castellà tenim la sort que podem dir patrimoni i herència, no? Que quan fem les dues coses d'una manera no es veiem el mateix, però cada vegada ho utilitzem com a sinònims. Això és perquè ens ve d'una tradició. Tenim el patrimoni, que és del passat al present. Posem-nos a les coses de nosaltres. El patrimoni ara, que penso que de la meva renta, i mare de la meva renta,
òbviament ho faré com de mi vegada. Puc decidir que m'ho quedo tot, o puc decidir que hi ha coses que no són tan bones que per mi això no és important i per tant treure. És a dir, que jo estic construint el meu propi patrimoni, amb el que jo construeixo i amb el que he rebut a la meva mare. És a dir, que jo estic creant un patrimoni que jo després vull que la meva filla se'l quedi. A mi m'interessa que quedi al 100%. No vull que no pensi que les meves coses són tan bones o que no responen al que és ella. Ja intentaré fer un exercici de pedagogia perquè se m'ho queda tot, però jo no sé si la convenceré. Perquè al final ella rebrà el meu patrimoni, que és la seva herència, i ella obrirà aquesta maleta, decidirà quines coses es queden, quines coses treu, quines coses no. Aquesta seria una miqueta la idea de que entenguem que allò que ens ve donat ho hem de decidir, si hem de decidir voluntàriament, conscientment que ens ho quedem o no. És cert que moltes vegades ens ho quedem sense pensar-hi. Està aquí i a mi m'encanta aquesta frase, és que ha estat aquí tota la vida. Doncs penses tota la vida, quan hi hagi potser són 50 o 60 anys, empreses que tenen 20 anys, o més, empreses que tenen més. Per tant, fixeu-vos que el patrimoni, una de les coses que ens permet és que justament aquesta relació de passat, present i futur. A més, a m'agrada dir-ho en plural, passats, presents i futurs. Perquè hi ha molts passats, com un un, hi ha molts presents, i cadascú de nosaltres aquí estem en un present col·lectiu, però segurament canviarà de diferent de cada cosa que jo la vida està fent. I de desguarda. Aquí de les altres pobles de Pla de Barcelona, és a dir, són dades diferents, i per tant els futurs que podem construir són molts. Podem tenir un futur col·lectiu, certament, però hem de decidir com el construïm. D'acord? Fixeu-vos que aleshores aquesta relació ens permet, per una banda, comprendre, analitzar, interpretar i valorar els passats. El passat sempre hi és, més o més llunyà. També ens permet viure, conviure, compartir, relacionar, reflexionar sobre quin present volem construir, en quin present volem viure, i el que a mi més m'agrada de tot és que el patrimoni ens permet imaginar, il·lusionar-nos, pensar, projectar-nos i dissenyar els futurs. Perquè en funció del que ens quedem, el futur serà d'una manera o una altra. Per això quan jo penso en el patrimoni, la paraula que em ve ràpidament és la paraula futur. No sé si a vosaltres ja vingut aquesta paraula, però és que el patrimoni, si no té futur, no és patrimoni. Fixeu-vos que l'exemple que us he posat allò de la meva mare, tot allò que ara la meva mare ja està llançant, que està sense de res, ho està llançant, ho està destruint, ho està despatrimonialitzant, si per ella és important o ha estat en algun moment, si a mi no m'arriba, ja no hi és. És a dir, jo no podré recuperar i per tant no hi serà tampoc aquella certa generació que m'arriba cap a la meva filla. Per tant, si patrimoni és una cosa, és futur. Tot queda passat, però si no té futur, deixa de ser patrimoni. Aquesta concepció que us estic plantejant de patrimoni és tampoc fa tant de temps, és a dir, el concepte de patrimoni té una evolució, com tot concepte. Com tot concepte no sempre està igual. Jo he estat una mica agosarada i em demano disculpes, perquè ens saltaré una cronologia de 200 anys, realment ens saltaré milers de coses que han passat, permeteu-me la gosaria de fer-ho així, però la idea és veure com aquest concepte ha anat avançant en aquests 200 anys des que existeix aquest concepte, s'utilitza, d'acord? I que hem d'entendre que aquest concepte, aquestes conceptualitzacions són simultànies, és a dir, en l'actualitat poden haver persones o institucions que tinguin cadascuna d'aquestes. Per tant, no és que tothom estigui ja al segle XXI, diguéssim, que és la tendència cap on anem, sinó que poden haver gent que pensi, ja institucions que pensen, administracions que pensin, no vol dir que estiguin en el segle XVIII, vol dir que estiguin com en el segle XVIII, però no vol dir que al segle XVIII. Fixeu-vos, el concepte de patrimoni que comentarem nosaltres comença a aparèixer a partir de la Revolució Francesa. Per què la Revolució Francesa com a fet, però no és que sigui ja després que apareix. Perquè abans el concepte de patrimoni tenia a veure amb el que dèiem, dels impostos, amb el que tens, qui podia tenir.
en un jutjat, com a model real. És a dir, no només hi ha un tresor que va a guardar, sinó que a més aquest objecte ens dona informació d'aquella societat que el va generar. I que si jo el tinc, em dona molt de prestigi, perquè soc capaç d'acumular en un sentit que l'ha mostrat. Clar, després de la Segona Guerra Mundial, al segle XX, Primera Guerra Mundial ja coneixem, però Segona Guerra Mundial, tots els processos de descolonització. Descolonitzem, o es descolonitza, o els mig descolonitzen, permeteu-me de molts països, Àfrica, Àsia, i veiem que aleshores ara de tenir aquests objectes, custodiar aquests objectes, tenir-los ja és un bé cultural, perquè esclar, aquests objectes revaloritzen. Si tenim objectes ja de cultures de fa 200, 300, 400 anys o més, fa que siguin un bé cultural i acumular-los i tenir-los ens dona prestigi. I aleshores això ja es va generalitzant, no només a nivell de les instàncies polítiques, sinó també a nivell de les grans famílies que poden tenir aquesta possibilitat. Passem al segle XXI, tenim tot el tema de finals dels 90, cau el mur de Berlín, ha canviat molt, el món està canviant encara, la gran ha canviat, i ara es comença a veure que el patrimoni haurem de veure com un recurs. Però no només un recurs per a acumular o documentar-los o per veure a nivell cultural que ens dona, sinó que pot ser un recurs cultural, o sigui, ara aquests comerços emblemàtics, que és el que ha passat aquí, però un bé turístic, home, tenim béns que sortim a totes les guies, al mundo, que les diferents pàgines, o també pot ser un recurs educatiu, és a dir, veiem com les escoles cada cop, els centres educatius, s'hi centren també molt en a veure com veure tots aquests elements. També pot ser simbòlic, hi ha molts béns patrimonials que són simbòlics, és a dir, que si es destrueixen, em passa. El que fem és que també són elements simbòlics, allò, si algú es destrueix, si pot alguna cosa, o potser és molt complex que es destrueixi, perquè en quina banda de la història ens posem. I per tant també tenim un valor identitari, però com que identitari i identitat. I per tant veiem que al final el patrimoni no és un element per educar la ciutadania. I el tema és quina ciutadania volem. Si la sensació de la nostra ciutat, de la història que diem, ens anirà. Fixeu-vos que fins aquí el Josep presenta que és que al final el patrimoni hem de tenir en compte és quina és la nostra herència i quin patrimoni deixarem. És a dir, que rebem, que deixem, però el més important que tenim clar, qui ho rebi farà el que vulgui, igual que nosaltres estem fent el que volem. Potser ens deixem més o menys, però en tot cas fem el que ens dona la gana. Amb els noms, els criteris que també es van canviant al llarg del temps. Si parlem d'això i de les identitats, hi ha un element, hi ha un concepte molt interessant que hauríem de tenir en compte, que és el tema de la interseccionalitat. Perquè el tema, cadascú de nosaltres tenim moltes identitats. Tenim moltes identitats perquè m'ha presentat com a mare de, filla de, no? També soc parella d'un altre de nou advent, no? Però jo, per exemple, doncs, les meves identitats és també veure la meva família ben bé, us diré que sento super mega orgullosa de tenir un avi que va estar a la batalla de l'Ebre, d'acord, que la mare d'ajuda del Lliberó, però el que acabo de descobrir és que soc besneta d'un lluitador màgic, perquè ja algunes coses que no s'entenen de la família, però també tinc alguns perles, unes famílies que dius, ui, aquí aquests secrets que han passat. Però això és una de les meves identitats, però dic, soc mare, però soc filla, però soc profe, soc dona, soc blanca, tinc estudis, però vinc d'una família humil que va haver de lluitar molt i treballar molt perquè jo soc la primera universitària de la meva família. És a dir, totes aquestes identitats, amb interseccionalitat és aquesta idea de que cadascú de nosaltres estem tallades, atravessades per moltes identitats. I en funció d'això hi ha unes identitats que són amb privilegis i unes identitats que no tenen tants privilegis. És a dir, en la situació actual, un home té més privilegis que una dona. Depèn on visqui, tindrà més o menys. És a dir, no és el mateix ser un home europeu blanc que ser un home negre a l'Àfrica, que per ser home estaria amb privilegis, però per ser de color o racialitzat no tindria tants privilegis.
dona, estic més aquí que no pas aquí, però quan tinc estudis, tinc més privilegis que dones que no puguin tenir, on hagin pogut tenir estudis. Religió, no és el mateix tenir unes religions en determinats llocs del món que tenir unes altres religions. Parlar unes llengües que parlar unes altres. O sigui, si parles castellà, xinès, rus i anglès, perquè ara això et dona com molts privilegis, que si només parles català, no tens menys privilegis, no? És el teu territori. Fixeu-vos que tenim tots aquests temes de tenir més o més privilegis. Això configura la meva identitat, però també l'identitat del col·lectiu. I això fa que quan a l'hora de triar què és el que no és patrimoni, hem de triar. Des de quina mirada es fa? Des del grup privilegiat o des dels grups invisibilitzats? Un patrimoni decidim conservar. I posem dins la nostra maleta. Els dels privilegis, els de les classes que tenen el poder, que gestionen el poder, de diferents maneres, però que gestionen el poder, o aquells col·lectius que no tenen cap mena de poder i no el poden gestionar. I tendim a conservar, a visitar, no? A posar les guies, a que surten a la nostra pàgina web, a posar els fulletons de l'Ajuntament. O, per exemple, quins són els discursos que volem que predominin? Els discursos hegemònics o els contrahegemònics? Els de la majoria o els de les minories? No posen tots els elements patrimonials que coneixeu. On estan? O el patrimoni és allò que genera consens o allò que genera decidir col·lectiu. En quins en quedem? En els discursos que a tothom ens agrada o allò que ens incomoda? Per què serveix el patrimoni? Si de moment no sabem què és el patrimoni, l'última solució és una maleta. Si la cosa va malament. Però és clar, tot el que posem dins la maleta per què pot servir? Però us he dit que és un recurs que els ciutadans i ciutadanes per pensar-nos a nosaltres mateixes. Doncs per tant, us faig preguntes, a veure què us sembla si el patrimoni pot servir per això. Hi ha vegades que el patrimoni pot servir per treballar temes de record. Hem d'anar posant com fotografies de molt boniques i algunes més rellevants, escales, i una mica com parlar de tema més internacional. He intentat sortir-me una mica. Fixeu-vos que, per exemple, tenim Pompeia, és un element patrimonial, que és el rector. Hi ha molta gent que diu, perquè no ho reconstrueixen, no? Que un altre cop a ser com era. Bueno, es pot fer o no, en funció del que vulguem. Si el que volem és diners, que això queda així, potser no l'hauríem de reconstruir. Si reconstruïm amb quins criteris, que també han anat canviant al llarg del temps. Abans, fa 100 anys, s'havia de reconstruir tal qual ens imaginàvem què era. I ara justament el que dius és, no, mira, ens imaginem però que es vegi clarament que no era així, però que pensem que podia ser així. Ja són uns materials diferents i fins i tot amb colors diferents. Això, per exemple, no val seria la Torre del Baró. Tenim la Torre del Baró que està molt de temps abandonada, és enorme, però què fem? Fem tots els pisos, i posem la teulada, la posem al tal, només la part de baix, i posem una màquina de cafè, una hora de concerola, què fem? S'han anat prenent decisions. I els aqüeductes? Què fem amb els aqüeductes? Tenim més aigua. Conservar els aqüeductes? Difícil. Què fem? El mapa, per fer la foto, mantenim, ens dona que podem infraestructures, permet que les infraestructures d'aigua i arribar a Barcelona, sobretot al segle XIX. Per què es pot servir? Per reivindicar l'abandonament biològic. Moltes vegades diem, és que això s'ha de conservar, i està totalment ja caigut. Si ha arribat a caure és perquè ningú li interessa, perquè si no no estaria caigut. I un dels exemples al meu poble és que tenim el xalet de la comunitat. Tenim un xalet que es va fer com una mostra de que podia haver estat una urbanització, però ja que com a prova pilot, ja qui la reivindica i ja qui li diu, a mi m'hi interessat, i fareu, que tenim posem la teulada, o no, ara ja tenim la teulada, perquè no més coses. Que és això el mateix que ens passa quan hi ha pobles o fàbriques abandonades. Que passem per tot i no llàstima que això s'hagi deixat així. Bueno, pensem dignificar la vida amb aquest poble abandonat. Sense carreteres, sense aigua, sense llum, sense internet. Evidentment crec que sense llum no cal viure. Però sense internet ara mateix, sense WhatsApp, jo crec que la cosa es complica molt més. És més interessant que ara mateix. És necessari el WhatsApp que la dutxa. Per tant, pensem per què s'abandonen molts dels pobles i moltes de les infraestructures
Camparenga, el seu nom ho diu, es paparenga perquè la pobla ha patit absolutament de tot, incendis, ocupacions, bueno, absolutament de tot, i Cap de Radeno perquè va estar, van estar incident fins al primer i després, bueno, hi ha anys fins a l'abandonament que es decidia que se'n desfeia, i ara doncs tenim Cap de Radeno, que és un centre cívic, no?, amb molta activitat, i quan parlen, i ahí estem a l'hora que s'hi fa, que no s'hi fa, en la rehabilitació, i allò que deia el Joan, no?, l'exterior molt ben conservat, però l'interior no sabem què és el que pot passar, que això està considerat, això que demostra que són intencionalitats, aquí hi ha qui té pressa i no té pressa. Jo sé que hi ha tots uns processos, l'administració té, però no pots posar dianes i no posar dianes, hi ha coses que poden més enllà. Com a exemple, que és privatitzat, no? A mi que les vegades el de Notre Dame, que em recordeu ara fa uns anys, que ens va incendiar el Notre Dame, no sé, a mi m'impressiona el tema del Notre Dame. M'ha fet pensar moltíssim en temes patrimonials, perquè esclar, que jo sàpiga, fins on jo sé, si no em corregir, Notre Dame és una església catòlica en un país laic. I resulta que la reunió identitària d'Europa, jo vaig estar a punt de perdre la meva identitat europea. No sé vosaltres, però jo vaig pensar, ai, que em perdo la identitat europea, perquè era para dir que serà. Però Europa és valors democràtics que estan basats en el laïcisme, com és que l'església és valors identitaris d'Europa. Em va ignorar la quantitat de milions que la gent va donar per poder construir-la, però és que si no es pot donar en altre lloc. Després es pot només en la governabilitat, però bueno, i ara l'altre dia, la Gaia, no sé si veureu les imatges de la inauguració, ha quedat preciós, molt net i molt bonita, però si veiem els personatges que juguen a les primeres fileres, identitat europea, no sé què significa aquesta identitat europea, no sé, la funció, què és el que hem de fer amb la funció? Ja estàvem parlant de la també deia, no? Per fora i per dins. Com que a vegades vincular el dins i el fora ens podem estar fent trampes, perquè si volem vincular el que passa dins amb el que va fora, potser entrem en un romanticisme de conservar coses que són obsoletes que no responen a les necessitats que tenim. Hi ha, per exemple, la casa de l'aigua, que tenim aquí he posat evidentment una cosa de disponibilitat. El nostre, a vegades, però molt cara, però que cost. Però el que s'hi fa dins no té res a veure amb la cullera, però gràcies a que s'ha de configurar la funció, la tenim, la podem gaudir. Podem explicar què hagi estat, fer altres coses, perquè si la poguéssim mantenir la funció originària, no probablement no tindria sentit en més fàcil el rescat en l'aeroport, perquè jo vaig entrar i hi havia una farola de Barcelona dins i una moto. I clar, allò que no es coneixia la convertència que quedé amb un agafador. Per altra banda, tenim les cases del governador. No sé si se'n recordeu el del Verdú, les cases del governador, quan jo m'instrava al meu poble, es va haver gent que va dir, oi, quina llàstima, esclar, és que això és polític, això s'hauria de conservar. La meva pregunta és, tu podries viure en aquelles cases? Perquè si les conservem, viurà algú? En quines condicions? Sí, en sèrio? O aleshores el que hem de fer és possibilitzar-les perquè les iniciatives en un museu per veure com es vivia o com es mal vivia als anys 50. No sé, pensem-hi. A mi el que més m'agrada és quan les esglésies i els convents es converteixen en espais, en biblioteques, o en escape rooms o en estates. És fantàstic veure allò. En el creuer d'una església, adolescents passejant-se en els seus escates. Per què no? Que es realitza i anem fent. Per tant, un seu forma no té per què ser treballat si el que volem és conservar. Protecció i conservació, també ens fa pensar això. Us he posat allò, notícia a l'última hora. La creu del far del Turó de la Peira. Aquí al Turó de la Peira, no sé on barris, des de dalt de tot, s'hi va col·locar en un moment determinat una gran creu. Doncs, ara s'està referint a aquestes cases, està fent una rehabilitació del parc, ara l'han de creure, jo per llegir, han de creure oficialment que han de, no sé si restaurar, posar-la en un altre lloc, no sé, no? Però clar, això genera tot un moviment de algues que s'ha de conservar. La meva pregunta és per què? Què fa una església al donar creu a dalt del parc del Turó de la Peira? Què simbolitza? És aquest el símbol que volem? On està?
tantes coses al cap també quan jo era petita que potser no m'agraden, no? Doncs que podem convertir en un centre conveni i que hi hagi totes les religions que viuen en els barris o simplement és un espai públic o un local que hi hagi elements religiosos, no? És un estat aconfessional que no són nais i potser fem un espai diferent. Però bueno, ahí està la gent discutint si no, bueno, l'entrevista serà el president de l'associació de veïns i si farà una enquesta no la farà, que si la porta no la tindran, i trobo molt interessant. El mateix passa amb els refugis antiaeris, no? A nivell de nom, a nivell de l'estat. Què fem amb els refugis antiaeris? Nos conservem tot, nos conservem, felicitats, també tenen unes condicions de seguretat. Clar, perquè si us ho fixeu, la Pleu es posa després de la guerra civil, en seguida. El simbolisme social darrere és una cosa, els refugis antiaeris, però que són una altra cosa. L'altra cosa és que si conservem i protegim i anem tot això, hem de veure si això és sostenible i viable. Me'n recordo que ara no farà, que si ara no faria 3 anys, la casa de Joaquim Valls, en el districte de Joaquim Valls, on van acabar de morir, és que s'havia de fer aquest moviment. I fins ara això, i ens queden els diners. Era conservar això vol dir invertir diners. Si es posen diners aquí, també poden imaginar un altre lloc. Hi ha tot un moviment també de les cases baixes de Leonardes conservar-les. Clar, però conservar-les que vol dir una cosa és patrimonialitzar-les. Depèn si ets la A, la B, la C, depèn d'aquesta separació, depèn la A, la B, que aquí s'ha de conservar, la C i la D, la C vol dir que només tenen aquestes coses, i si la original, la C l'administració de decisions tan ràpides, però si es patrimonialitzen, imagineu-vos que es patrimonialitzen casa vostra. Vol dir que no podeu tenir el color de les persianes, ni el color de la porta, que segons quines intervencions podeu fer no us podeu fer. Compte, això és una decisió important. I perquè no només està nosaltres romantitzem això, i si el govern no estarà. Si no és de propietat privada, que és de propietat pública, això s'ha de finançar, esclar. Com que ha passat, aquí les cases de Bon Pastor, que estan en Acadèmic, que té la part de lliure, unes oficines, i que per tant s'hi poden donar primers. Les estabilitats, les acollires, s'ha intentat fer una integració de forma i solidaritat, si no és sostenible possible. Això ho hem de pensar, perquè moltes vegades diem això s'ha de patrimonialitzar. Com que de patrimonialitzar? És un nombre. Una cosa és la maleta, vol dir que les ha capitat la maleta. O, per exemple, el tema de l'interès. Hi ha vegades que està canviant l'interès. Aquí als barris, aquí tenim les conegudes les estàtues de lloguers. Els collons, les persones, que a veure, és l'escollida d'Audiència. Però això de l'escollida d'Audiència fa 3 dies. Perquè eren els cojones, perquè estaven a Prospe, després va passar a Verdun, una part aquí, una altra part allà, després van estar a Verdun, i clar, quan ja algú va dir, hosti, no sé si el pensa el grup, per favor, he vist una vegada aquestes cares enormes, doncs és el que aquest senyor. Claro, és totalment reconegut, és internacional, però com no va, és que una escollida d'Audiència, claro, ahora que llaman a la escollida, yo no sé los cojones, ¿sabes qué es la escollida? Bueno, no sabeu les problemàtiques que van haver entre Prospe de Zoom, Verdun i Prospe, doncs he posat les vares imposades des de original, col·locades com a Audiència, i ha pensat que al final va decidir d'una altra manera, no? Ja està. Al contrari, el lloc original no es va col·locar, es va col·locar, perquè no es podia col·locar sobre del parc. S'ha col·locat en un altre lloc, però hem posat una placa en el lloc on se suposa que volem dir post. I la consulta popular, la no postis, i no sé què. Això, al final, fixeu-vos, 3-4 anys abans eren els cojones, i ara, no, tenim plans a nou barris, estem allò. Tenim un cortines i ens han posat en el plano dels turistes de Barcelona. O, per exemple, ara, el 47. Quanta gent d'aquí, de 10 barris, coneixien la història del 47, la Victorina del Manolo, i la Manolo, i tal. Moltíssima gent. Però ara, orgull de ser el corredor. Sí, però fa un any, la gent no ve per el corredor. Cuidado, perquè això també genera identitat, o genera identitats, i això, patrimonialitzar la que s'està parlant, que si la rotonda, que si posar una placa, genera tot un moviment que anem a veure també al final com acabarà.
vam fer moltes vegades una discussió de quant diferència entre font històrica i patrimoni. Tot patrimoni és font històrica, però no totes les fonts històriques han de ser patrimoni. Aleshores, potser hi ha uns elements ideològics que crec que en democràcia potser no hi ha documentació a l'espai públic. Òbviament als arxius, òbviament als magatzems, òbviament als museus, als centres d'interpretació, òbviament. Sí, es pot guardar les facilitats de plaques que no hi ha tot, però, aquí és bo. O, per exemple, aquesta, per exemple, justament avui és el dia de la commemoració de l'alliberament d'Auschwitz. Auschwitz, el que simbolitza, no és l'Auschwitz d'origen. S'ha resignificat, s'ha repatrimonialitzat, no? S'ha destruït, a fer uns edificis o màquines semejants s'han històritzat per donar-li al món un altre tipus de símbol, un altre tipus de discurs, un altre tipus d'ideologia. Mai tan vigent com en l'actualitat dia, perquè encara s'hauria d'anar reivindicant. I el mateix ens està passant com els cuelgamuros. No, els que estem, no? Amb el Valle de los Caídos s'ha de muntar el canvi del nom, i els cuelgamuros, però potser és que al final això ens redueix el macro, però també ens respondem en les altres. Quins valors col·lectius del patrimoni al final, que no és un element que figura en l'espai públic d'una manera o una altra, també està un discurs, una idea, una narrativa, està configurant que siguem. Exemples que tinguem nou barris, no? Per exemple, que tinguem una plaça que sigui la plaça dels Maquis, amb això, gaire neutre, imparcial, d'objectiu, que no, que tinguem una intencionalitat. O els jardins de la Trini Gallego, això tampoc, és que no la coneixeu, en l'àmbit d'acció, de les fundadores de les dones del 36, i que van fer una jornada vital sempre, amb un partit, amb un discurs, plena de lluitadora. O, per exemple, crec que se li hagi canviat a la primera Borbons de les 15. Això tampoc també mostra que hi ha una narrativa, hi ha una voluntat. En aquest cas, que hi ha una persona que va participar al comitè d'anomenat de les altres, i les altres, que estan una cosa particular, i és com que a mi de la retirada del civil, és que les columnes militars, la vida del Guillero, es va vincular a les classes dels joves, i s'assistien i aquí. A cap d'uns mesos van reaprofitar el camp que tenien militar, les altres, van construir les barraques per allotjar persones de l'exèrcit, van auxiliar les autoritats i després de famílies i demés, que van estar durant el temps. Això s'ha estat utilitzant i van ser els republicans, jueus, i tots els que fugien d'Europa, d'Àustria, Polònia, Alemanya, van haver cap a França, el que això és la França dirigit, però estaven allí, es posaven com a refugiats i després es muntaven en un tren cap a Mauthausen. Després van venir els gitanos, també van estar, i després els harpis, que són de la guerra d'Algèria, els que van treballar pel govern francès, que quan arriba la independència, que van haver de fugir, que van haver cap a França, que no se modificava com a controlar. Sabeu quin és el concepte fins ara, que s'està canviant, quin és el fil conductor d'aquesta exposició des dels republicans espanyols fins als algerians, que després és un centre internament de migrants, els indesitjables. En aquella exposició es diu els indesitjables, doncs ha costat molt per canviar. Al final, el meu avi és un indesitjable, que és el que era un indesitjable, i ara no l'he contractat. Però el que és com indesitjable, és clar, que està vist des d'una mirada. I clar, des de la mirada més negra, que perd centenars i milers de persones tot de cop, en des de febrer de l'any 99, d'acord? I llavors significa el costat. Què passa amb tota aquesta gent? Va prendre temps a fer pensar que al final el patrimoni, i ara és un memorial, els francesos com els alemanys tenen una llei que diu que és obligatori que tots els escolars com a mínim visitin un centre de la memòria. Aquest és un d'ells. Per tant, a les escales quantes que veuen que estan pràcticament
fa un moment que es va demanar que tornés al seu lloc d'origen. Benvingudes, i de moment està aquí, Però el cert és que aquesta qüestió també genera discussions. Això ha passat amb Ovaris, però també està passant amb el Partenon. La veritat del Partenon està a Londres i fins ara no podien tornar. No, és nostres. Aquest estava d'una cosa d'estirat escrita. Per tant, si parlem del Partenon, és la Grècia clàssica. I penseu que a partir del segle XV tenen unes dones interromanes, curtes, i de mata de vida. I la Grècia clàssica és interessant i el cristianisme, que és un cristià modern, per tant, exemple no tenia la mena de sentit, per tant, decadent, però clar, en la segle XIX, els mitjans, aquesta clàssica, torna a la democràcia, per tant, és important. La recupera, la pren, les escombraries, la droga, les vegades que tinguin que dir, i se l'emporta. I ara no la volen tornar a les veus i com a veure, és meu. Sempre hi ha una oportunitat. Ja fa mesos que està discutint i ara el govern britànic diu que si el museu britànic està d'acord, s'hi posarem tot. En una hora si això passarà. Són tan múltiples exemples, que les filles a la manca, no sé què. O després, si hem de destruir o no, perquè molts de només sabem que el passat és el futur. Tenim aquí un costat, l'institut d'Infantat, que exemple que tenim els renovables. L'infantat, que sempre diu que la cantant com a Calagua Barçones, que actualment per conèixer la participació del districte, la policia, biblioteca, arxiu i no sé què moltíssimes més. Això era enorme, per al dia que com a Calagua Barçones, però està amb l'especulació que comença a tallar-se, a veure's, a fer edificis, i que arriba una mica a tirar de però arriba un moment que es decideix per comença a fer força. Però clar, després s'ha d'anar fent i es tiraran les coses. I tenim el xarret fonamental, que es decideix a qui es conserva, però també la part de les autòpsies sí que està a la urbana, i hi ha tot un canvi d'usos, la tesi que pensa que no ha canviat per res. El fonamental és que no ha canviat tant. Això són les males lletres, potser no són les males lletres, de gent molt mal pensada, però fixeu-vos que al final el fons i la forma, si volem conservar segurament hem de canviar coses. Després, el patrimoni genèric no sé per què, perquè és aquí a Ovaris hem arribat a l'Ansa, que serà de Milles, les escultures que hi havia a la Sòria, no s'han identificat, però no només passa aquí, també al Museu de Tarragona, el director va estudiar, aquí tenim una altra que vaig buscar també fa uns mesos, que també va trobar coses pels jaciments, i estem aquí al Museu de Tarragona del Camp, director, estem parlant professional, sabe que troben, o per exemple, és el Museu, de la Guatemala, la primera, sí? Sabeu? Què és el primer que es va anar a protegir? Els benedictes, les facilitats. I la segona cosa que ser el Museu d'Arqueologia. Jo era molt joveneta, el Museu d'Arqueologia, és una filosofia de l'arqueologia, al final eren quatre de celles, quatre pedres i quatre... no són quatre pedres i quatre celles, és que jo no és Mesopotàmies, l'origen, és la cuna de la civilització. Per tant, trobar, podria també forma part del patrimoni. El patrimoni també es va pensar en quina religió, i ho he dit abans, que agafeu el part del primer de pedra. Però ara, quan si estigués de fer una mesquita en Ovaris, i aquesta encara tenen alguns pedals en Ovaris que estan encara per decidir, podem fer una mesquita? Sí? Alguns d'Espira Fonda? Bueno, estem tot a posar el centre per s'ha posat, no? Un centre cultural musulmà per al Japó i que es va muntar. Ara, són més gràcies catòliques que ningú està no és molesta, ni estic passant, i arriba per la comunió, però en canvi, si volem posar la mesquita, però clar, aquí està en contra de la mesquita, no tota la població de Ovaris, però aquí té el privilegi, aquí pot poder, aquí decideix. Aquí no pot decidir, perquè no té els privilegis, no té el poder. O el patrimoni també està pensant en la part folclòrica i els símbols, no? Però és que això sí que està decidint, no he posat alguns exemples, el carnaval de Ovaris, o que la plexa urbanística més important de Barcelona està en Ovaris. Per això, per exemple,
fons de nou barris que estan en diferents llocs. Això també formarà part de la nostra identitat, el nom, els regals, i trobarem. Si mai hagués arriba la conservació és molt cara, creiem-ho, a vegades manifestacions, i la gent que fa les signatures i anirà a la seva distribució a queixar-se. Forman part del Campollan, el flamenco, la festa major del districte i les festes dels barris, però aquí també hi ha tot una mica de la gent que diu les festes del districte a vegades perquè hi ha els meus barris. Això també està ahí. O, per exemple, l'última que vam tenir amb la Festival de Sopa, i la Sincopa, perquè és una de les associacions que organitzava per iniciació de la funciona, que continuem amb el Festival de Sopes, no? Sí? Bueno, no sé que hi ha una manera interessant de si els nou barris o els nou barris del Festival de Sopes. Després, quan decidim o no decidim, quins són els grups socials que trobem? A Cantellera, dels conflictes de les barates es veuen que van per 4, que és una Cantellera, Sanitat, una associació de veïns de Cantellera de Ramon Argó abans es va canviar el nom, perquè van fer tot un estudi. Però aquí representa les cases de Cantellera. Les mateixes que parlem. Quines més marques? Com van les turistes? Què simbolitza per les turistes? Hi ha una interseccionalitat. Quines cases han de conservar i quines no? Les manifestacions artístiques, és a dir, els grafitis, quins grafitis, en quina simbolisme dels grafitis, hem de poder ser el de les murals, que és el que més s'està fent, no? Fer murals, en quin sentit, en quina identitat, en quines identitats, en quins narratives al darrere, quins discursos al darrere, fem coses mòbils o fem murals reivindicatius? Si ens anem a Irlanda, no anem a desplaçar, no? Per una part de l'Estat i l'altra, claro, que no, però és que com a Lyon, quan estan fent flors i papallones, però això volem flors i papallones o volem fer alguna cosa més conservativa? Per tant, fixeu-vos, que ja per anar acabant, crec que el patrimoni és un de les primeres que hem de decidir què és patrimoni, no? Perquè el patrimoni ens ajuda a pensar, però a pensar-nos a nivell individual, però a quin grup jo m'ho dic, o grups, i forma part, però quina societat vull deixar, i les negatives, i cada una de 9 barris vull deixar de nou barris, després de 9 barris Barcelona, que comencem diferents escales, perquè si no estarem en una barri, que tenim una manera. Però quina, a repensar en qui soc jo, a quin grup em vull vincular i a quin grup no em vull vincular,
diferència de més patrimoni a nosaltres. Allò típic del 10 de segle, penseu que ahir diem, això ha estat sempre així, i no només de més de 50 anys. No la tenim com una estadística, cada vegada que dius que això ha estat sempre així, de tota la vida. El tota la vida, no tenim que 50 o 60 anys, no és. Per tant, més preguntes, no? Quins patrimonis volem conservar? Però quines herències volem construir, perquè al final les herències es construeixes? Quines memòries volem deixar i per tant volem construir? Per tant, quins són els futurs que volem imaginar? Perquè els futurs que volem imaginar és ara que hem d'aprendre les futures. Moltes gràcies. Una prèvia, estem gravant i si algú té algun problema que m'ho digui i no el veiem. Algun problema?
No sé si hi ha alguna pregunta o Esquerras, republicans, i volem la lliure. I òbviament des del punt de vista que el patrimoni és una decisió i el patrimoni lleva un discurs, òbviament el discurs polític també influencia la tria de aquest patrimoni, com has explicat. Llavors, nosaltres entenc que com a esquerres també tenim el deure de generar un discurs sobre què és el patrimoni i com s'ha de pensar, que es confrontarà amb l'altra part, que serà el discurs de la dreta, del que és el patrimoni i s'ha de conservar. La dreta amb els mitjans, perquè òbviament la dreta sempre intenta el poder. És una miqueta l'exemple que posaves de les cases barates i el Farwell. Òbviament, els destinataris de les dues organitzacions eren totalment diferents i a vegades és una lluita complicada, perquè una eren turistes i l'altra eren els friquis de la història com nosaltres que s'han llegit aquestes coses. Però també hi ha una altra cosa que s'hauria de evidenciar, que és que allà on hi ha llocs de poder, hi ha monuments de poder, Versalles, per exemple, allà hi havia gent poderosa, tu pots visitar-ho, però també hi havia molta gent que treballava per aquella gent poderosa. I per tant, la ruta turística ha d'incloure on treballava i com vivia la gent que treballava pels poderosos, perquè realment estic explicant la societat d'aquest moment. I això és una cosa que hem d'incorporar fins i tot quan parlem allò de l'arquitectura del poder, és a dir, què suposava on vivia la minyona d'aquella casa i com vivia. I a vegades la ruta mai passa per aquestes etapes. Gràcies. ¿Quieren verla?
No, no, continua i... És material nuevo. Parlàveu del tema dels ajuts a Faran, que té una miqueta a veure. A veure, d'entrada Faran el que vulgui, igual que nosaltres ho pensem. Òbviament el tema educatiu és molt important. O sigui, jo intento especialitzar i reflexionar sobre educació patrimoni, no tant patrimoni. Però a veure, òbviament està vinculat. El paper de l'educació és fonamental, però el compte que jo crec que el paper de l'educació és el família, no té l'escola. Els estudis diuen que l'escola té un 5% d'influència, és a dir, té un 5%. Important, importantíssim, per tant ha de ser de gran qualitat la nostra empresa, però és un 5%. A l'altre 95% no té l'escola. Per tant, jo demano que li demanem als mestres, li demanem a l'escola que faci la feina que té a casa. Llavors una mica material laboriós, no? L'estima. L'estima és el que passa a casa. A vegades no, que hi ha molts exemples que podemos hablar de naranjos, que los comunistas y los comunistas para palacio. Això pot passar. Però compte perquè sempre pensem que quan hi ha problemes a la societat és l'escola que ho ha de resoldre, pensant no només per tu, però pensant que l'escola és el que ho ha de solucionar. Però és que l'escola som nosaltres. És a dir, jo soc mestre, però soc persona, no soc mestre. Jo sabia la Bíblica de Déu, també soc mestre, també, l'Andós, i no sé si hi ha més mestres, també. Per tant, tenim responsabilitat. Sí, és clar, hem de referir l'educació de major qualitat possible. Sí, perquè som un element d'oportunitats. Però ja està, és 5%, perquè la resta són les amistats que han de passar als barris, que no socialitzen els nostres alumnes a l'infantil, en primària, tot el que passa aquí. A la secundària, a la universitat, no? El que tenen els joves és que jo a vegades a mi m'ho molt que a vegades pensem que es clausurem no sé, potser és que estic a la universitat i tinc una mirada esbiaixada, però jo sempre crec que els meus alumnes són els millors i sempre crec que tenen que fer el propi esforç que fan a la secundària. I jo espero que els meus alumnes siguin els millors professors de secundària que estiguin classe que fan el millor possible, amb dificultats, que no són sortides, que cal que jo faig una classe de parlar, però jo crec que la idea és aquesta, que hi ha molts joves que estaven mobilitzats, a veure, que ella pot pitjor, a veure, fan la gent de la crisi com molt... Però hi ha joves que s'estan mobilitzant en Latinoamèrica i estan més de l'oficina de ser de gent jove, que l'establiment podem de ser de gent jove. A veure, compte, és que la gent jove s'està movent molt, el que passa que a vegades uns ja comencen a posar cames i pensen que estan fent molt estan fent bé, perquè no fan com nosaltres volem. Però bueno, però és que igual, cada una part pensa una mica de mi. La seva mica no té pals. Per tant, compte no, a vegades, que podries ser ràpid de firma, és que tot és ràpid de firma. Passa que ara més fàcil sí que perquè tenen més de pressa. I després la decisió com és ràpida, però complexa sempre ha estar, no? Jo, potser no fan molt fins a la consideració, però és que potser nosaltres que tenim poca cultura. Però bueno, aquestes són les diferents. I una esperança. Sempre és important que les nostres han de ser gent positiva. Hem de demanar l'esperança, perquè si la perdem, faltar les escoles. És veritat que les escoles tenen una definició, que potser no és aquest. Quan deies el tema de societat, sí, són les escoles de la manera. Això era l'institut de la patrimoni i herència i al final és el patrimoni i memòria. No és el mateix, però també està molt vinculat en funció també del tipus, que és el que passa con la persona en el futur. Aleshores, al llegat sí que hi diferents maneres de dir, però és destacar justament també legislatiu del concepte que s'utilitza és patrimoni. Jo crec que és una mediació conceptual, quan es més enllà. El que deies ara destacar una miqueta. Què és el que fan els alumnes? Jo vull pensar que tenen els elements per informar-se i que jo crec que les escoles, però tots els meus col·legues, que no hi ha col·legues i col·legues, la majoria són mestres, perquè són excel·lents, tots. Jo els marco, i no deuen existir, perquè vas després et diuen, és que aquí no forma part de la teva bombolla. Clar, és que també si tu parles, no, tens que practicar un viatge brutal.
les notícies. Quan hem de dir el currículum, què és el que surt als mitjans de comunicació? Quin currículum és el que està a la palestra? El d'història. Mai es qüestionen les matemàtiques. Fins i tot ni les accents diacrítics de català. Però el currículum d'història pinta. Per què? Perquè és un dispositiu bàsic. Per tant, si tothom només de judici, jo em penso que sí. Ara s'ha dit fa pocs dies que s'ha fet una notícia que deia que els alumnes de franquisme perquè no comuniquem i que les coses no són com més evident. I no sé, potser tampoc és molt normal, però ara mateix diria que els alumnes poden passar per dedicar-hi 70 hores. I de fet, l'institut realitzant pràctiques de 15 alumnes, 6 estan fent franquisme i dedicant 14 hores. Però fan molt bé. Que jo no m'espero si passaran tot? Sí, claro, però ara no sé si d'aquí anys ho faran a primera. La meva filla és que ha fet a la primària. I ha fet un partit polític, no sé què. Sí, està molt. El que passa també és que en bones pràctiques. Quin és el problema? Que les bones pràctiques no surten als mitjans de comunicació perquè no interessa. Les magnifiquen. Les de l'altre tipus de persones que tenen, allò que diuen la guerra cultural, és que qui controla els mitjans? Qui controla els mitjans d'aquestes bombolles, no? I de Twitter, no, que també és com... si jo sé paràmetres, no? D'elles de l'amor que té aquest estima, òbviament, és de l'amor perquè al final, hi ha vegades que per part també d'aquest tipus, vaig fer sempre una taller, la primera cosa que li dic a la gent és el seu emocament patrimonial, no? De les coses però local, no? Com la gent diu que estava a Sant Cugat, i no sé què més, a Sant Cugat és com el descobrim. No, Sant Cugat és més que pensar tots els alumnes, fins i tot els que eren musulmans, perquè no és capaç de carregar. Ho vaig fer això mateix en la plaça de Sant Estadi, de Sant Cugat, i 3 senyores se'n van parar, van poder cridar que com es podia dir això als meus alumnes. Anaven a missa. I jo dic, no, perquè la idea és què passa si els destruïm? Si els destrueixes et fa mal? Sí, perquè te l'estimes. I si ara fas alguna cosa que no et destrueixi, ara, si destrueixen no t'importa. Per tant, jo crec que hi ha una idea de vegades que quan s'ha fet el patrimoni que és allò que ens agrada. No? Jo sempre proposo que hem de fer la pregunta de l'és. No destruir-lo. Què és el que portem? Perquè si portem, vol dir que alguna cosa de la barrera, de la llei de l'identitat que incomoda. I si l'incomoda perquè és que no està d'acord. Això és el que costa remoure, no? No és el que és el que t'has d'estimar, sinó que és el que... Si no tant que has d'estimar, sinó per què l'estimes. Llavors, ahí, no? Demostrar-ho, que les estructures i poder la maleta, no estructures. Perquè no les repetis, el que proposa és tornar a Galícia, que és una proposta que viu al principi. M'agrada més la part reivindicativa que pot haver papallones, però jo sé que és que la part reivindicativa. Sí, yo también. Ya, lo buscaré. Y vosotros gratis. Ahora, això ja, aquí ja no entra, això va més avançat. Jo només estic parlant de les seguidores. Yo no, pero igual que la culpa. I ara
escrit aquesta narrativa? Qui ha escrit aquest discurs? Quines ideologies hi ha darrere? No? Aleshores, quan comences a fer preguntes i dius, potser això de la història no era tan neutre ni tan imparcial, sinó que aquí s'ha construït una mirada de la perspectiva de més biaixos. Tots, la meva també estava esbiaixada, però sí que coneixessin honestos. I són els meus biaixos, si els queréis dir, si no dir. Però se senten un poc a la idea. Clar, això que dius tu, per tu mateix has oblidat. Perquè les tinguin més fàcil servir, si volen. Volen per vosaltres. Ara, complicat, sí, que sempre està complicat. Sempre ens acabem de dir que no podem aprovar un pensament perquè no tenim informació. I ara amb tanta informació que estem desinformades, no? Bueno, la finalitat al final és que els ciutadans no volem i volem un pensament crític. Però bueno, el pensament crític a un costat. Perquè la gent també diu pensament crític i no hi estic d'acord. Però bueno, no sé si podem posar les cartes a sobre la taula i parlar-ho. Gràcies per venir Aquest companys, no? A la vostra de Sant Andreu, a
gaire gran, us podem oferir una rondeta de sala que qui vulgui treballar 30 segons. Moltes gràcies. Cuidado. Bueno,